El departament d'Acció Climàtica demanarà al Ministeri per a la Transició Ecològica que ajorni l'altermenament al Delta de l'Ebre. En aquest sentit, el director territorial d'Acció Climàtica, Jesús Gómez, ha pensat que s'ha demanat una reunió de la comissió bilateral pel Delta de l'Ebre per debatre aquesta qüestió. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Senia. És divendres 3 de novembre. Avui, a més d'aquesta notícia, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. La taula de l'aigua de les Terres de l'Ebre treballa per presentar propostes per reduir un 25% el consum de l'aigua. Entre les propostes, una d'elles seria l'optimització del rec. <tots> Des d'avui, els usuaris i usuàries de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa ja disposen del nou aparcament ubicat al Fossar del Sitjar, un pàrquing que posa solució a les mancances d'aparcament i els problemes de mobilitat que això generava. I aquest cap de setmana, més de 200 dimonis es donaran cita a Morella en la novena trobada de dimonis. Un total de sis colles vingudes des del País Basc, Catalunya, Saragossa, Castelló i València participaran en aquesta trobada on per segon any tindrà lloc el concurs d'enceses. I en esports parlem del club bàsquet Benicarló, qui buscarà la seva sexta victòria en lliga aquest diumenge. Els d'Adrià Alonso van líders en solitari en la classificació. Aquest diumenge el conjunt rebrà el Salou. Acció Climàtica demana que s'ajorni l'altermenament al Delta de l'Ebre. Pel Departament, la proposta del Ministeri per la Transició Ecològica no tindrà raó de ser en quan s'executin les accions previstes en l'estratègia Delta. Una qüestió que es vol abordar en una reunió de la Comissió Bilateral pel Delta de l'Ebre. El Departament d'Acció Climàtica demanarà al Ministeri per a la Transició Ecològica que ajorni l'aterminament del Delta de l'Ebre. El govern català defensa que l'estratègia Delta planteja actuacions per a la protecció del litoral que faran innecessària la proposta d'aterminament de, de l'estat espanyol. En aquest sentit, el director territorial d'Acció Climàtica, Jesús Gómez, ha avançat que s'ha demanat una reunió de la Comissió Bilateral pel Delta de l'Ebre per debatre aquesta qüestió en quan la estratègia del TAC executa, com està plantejada, el deslinde no té raó de ser. I, per tant, entenem que el deslinde no és una mesura d'urgència, és a dir, no, no arreglar res, sinó que és una mesura administrativa. En tant, en quan és una mesura administrativa, proposarem a la taula bilateral, proposarem al Ministeri que s'ajorni aquestes actuacions de deslinde, esperant que les actuacions de l'estratègia d'altres vagin consumant. Gómez també ha recordat que un alternamentament dificulta l'execució de qualsevol activitat diària en els terrenys afectats és veritat que tothom ja ha presentat al·legacions, nosaltres també com a departament també hem presentat al·legacions, en tant en quant entenem, i suposo que és comú a tothom eh, que en quan aquell territori, aquella zona se convertís en zona marítim o terrestre a partir d'allí tu i el que has de fer sempre que treballes de demanar permís, ja no és casa teua i per tant tot això més enllà de que, que perds el teu terreny, dificulta molt el dia a dia no? i per tant fa les feines més ineficaces. Gómez ha comunicat la posició del Departament d'Acció Climàtica als alcaldes, comunitats de regar i propietaris més afectats per la proposta de terminament del Ministeri per a la Transició Ecològica. Ha estat en una reunió celebrada en posta on s'han recollit les inquietuds de tots els sectors. 19 entitats sindicals, socials i mediambientals i el govern de la Generalitat, agrupats en la taula de l'aigua de les Terres de l'Ebre, treballen per presentar propostes per reduir un 25% el consum de l'aigua. Posaran en comú aquestes propostes en una reunió el proper trimestre i les conclusions que entreguin les avaluaran a la taula nacional de l'aigua mitjans de l'any vinent. Alguna d'aquestes propostes seria optimitzar el rec, entre altres. Cal remarcar que una de les particularitats de les Terres de l'Ebre que no té altres territoris és que una part dels municipis formen part de la Conca de l'Ebre que gestiona la Confederació Hidro Hidrogràfica de l'Ebre i una altra part forma part de les conques internes que depenen de l'Agència Catalana de l'Aigua. El 25% estimem, és una fita que, que és important d'arribar, no, no, no serà fàcil, on tots els sectors hem de posar-hi, és a dir, des dels ciutadans al sector empresarial, al sector turístic, al sector agrícola, tothom hi ha de posar de la seva part, però entenem que és aquell número que ens ha de permetre que el recurs sigui molt més sostenible, molt més durader i que també d'alguna manera aquests episodis que tinguéssim de sequera els hem de poder d'alguna manera resoldre millor. Sí, hem de treballar, hem de gestionar, i guanyat hem tingut un episodi el qual m'ho ha tocat gestionar circumstàncies diferents i per tant hem d'adaptar-nos passa principalment al Delta de l'Ebre, com, com, tothom sap, que és un territori molt salí, però tant, hem d'intentar en la mínima i com possible, com tots els episodis com els que han passat ara, eh, gestionar les condicions. L'Ajuntament de Deltebre ha aprovat les ordenances fiscals i també el pressupost de cara a l'any vinent, el més gran de la història del municipi. Va ser en un debat de vegades crispat ahir al vespre, on també es va conèixer que amb tota probabilitat Aigües de Catalunya serà la nova concessionària per gestionar l'aigua a Deltebre. L'Ajuntament de Deltebre ha aprovat el pressupost per a 2024. Es va fer amb els vots a favor d'en l'AIREM i els vots contraris d'Esquerra Republicana. Els republicans van estar d'acord amb l'augment de l'IBI a grans tenidors i també de l'IAE a grans superfícies, però van acusar el govern d'enganyar en la taxa d'escombreries. Mentre que des d'en l'AIREM van retraure la gestió del ginet al capdavant del Copate. És una xifra històrica i circumstancial. És a dir, és un pressupost molt alt perquè hi ha un alt nivell d'inversió això pues, eh, l'any que ve pot pujar com ha sigut en aquests últims anys i ojalà fos així perquè significarà que la salut financera d'Ajuntament és bona i que les altres administracions ens ajuden a fer-ho fer, a fer així però mm. també hem de preveure que pugui baixar, que és el que lo més normal que, que pugui passar. No? Per a nosaltres, el pressupost que vostès presenten, malgrat la xifra històrica, no té, diguem-ne, per a nosaltres no és real, perquè es fa a base de grans xifres que després a les liquidacions no corresponen en la realitat. El capítol d'inversions és important, però possiblement han de fer també, han de posar en valor l'esforç que hi ha detrás d'aquestes inversions, eh, i són inversions molt importants. Només la del passeig del carrilet representa el 2,31% del total del pressupost, i per tant una obra d'aquestes magnituds eh, s'ha de fer, eh, i s'ha de fer pues, amb moltes ajudes, però hi ha una part important que vostès la faran en, en endeutament. D'altra banda, Aigües de Catalunya serà amb tota probabilitat l'empresa que gestionarà el nou servei d'aigua potable i de clavegueram al municipi de Deltebre. Ahir, el ple municipal va aprovar ja la relació classificada d'empreses, que és el plaç previ a l'adjudicació del servei. Aigües de Catalunya és l'empresa que ha presentat la millor oferta de les quatre que han optat a licitació. Es tracta d'una concessió pont de 5 anys de durada i que té com a objectiu fer una inversió d'urgència de 900.000 euros a la xarxa per a corregir l'actual dèficit estructural. Este nou contracte no suposarà un increment de la tarifa d'aigua i també hi haurà una bossa de 15.000 euros anual per la tarifa social de l'aigua. La planta de tractament de purins de Vall de Raurès, propietat de l'Institut Aragonès de l'Aigua i gestionada a través d'una concessió per Arcoiris, ja està produint biogàs amb previsió que en uns dies s'habiliti la connexió a la xarxa per a la producció d'electricitat. Les instal·lacions aixecades l'any 2006, però que mai havien funcionat, s'han posat en marxa de cara a la correcta gestió dels residus ramaders procedents principalment dels purins dels ports. La planta de purins de Valderrobrés, la qual es va aixecar l'any 2006 però mai havia funcionat, ja comença a operar. Estes instal·lacions, gestionades a través del grup arcoiris, transformaran els residus ganaders en biogàs per, a continuació, convertir-ho en llum i abocar a la xarxa. Una fórmula que pretén gestionar de la millor manera possible els purins de les granges, en una zona que fa uns anys va ser declarada zona vulnerable. Si digo que és un exemple de d'economia circular és perquè és molt senzill d'entendre. De Cogemos tres problemas, los bioresiduos, la basura doméstica y eh, los purines de las granjas y los transformamos en fertilizantes y en energía eléctrica y en agua para poder regar. Así de sencillo. Eliminamos tres problemas y resolvemos eh, tres, tres demandas de la sociedad. En esta planta està previst que també gestionen els residus orgànics domèstics de la comarca del Matarranya estamos ya con un preacuerdo cerrado para que la basura orgánica vaya directamente a la planta. ¿eh? A nosotros nos lo hemos ofrecido para que la basura del materraya sea el puerta a puerta o el quinto contenedor, sea una materia prima que se utiliza para el biogás. Que están hablando siempre de 1.300.000 de basura orgánica. En un futur, Grupo Arcoiris té la intenció de complementar les instal·laccions actuals en una planta que pugui comprimir i liquar el biometà i que es pugui utilitzar com a biocombustible. Como no hay canalización, la única fórmula es convertirlo en electricidad a través de un motor de combustión, que es lo que vamos a hacer con ese medio mega. Y a posteriori nuestro proyecto va a instaurar aquí una planta de abrading que lo que hace comprime el biometano y lo ubicua para producción de biometano. La capacitat de gestió de la planta és de 21.800 tones de biorresidus a l'any i 141.500 tones cada any de tres subproductes. La planta transformarà aquests residus en energia. Els usuaris i usuàries de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa ja poden utilitzar des d'avui mateix el nou aparcament ubicat al fossar del Sitjar. Amb tres plantes i 400 places per a vehicles, el pàrquing s'ha creat per a donar resposta a les mancances d'aparcament i els problemes de mobilitat que això generava. Este divendres ha entrat en funcionament el nou aparcament de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa, situat al fossar del Sitjar i que compta amb tres plantes i 400 places, un equipament que fa molt de temps que els usuaris esperaven. Feia falta, feia falta, perquè la gent... Jo no tinc cotxe, però tinc familiars que venen en cotxe i feia falta. Feia moltíssima falta que un pàrquing així... Eh, són molts usuaris que venen aquí a l'hospital i, i clar, no pots aparcar segons en quin lloc si no has de baixar a Tortosa, segons a on parques, has d'agafar l'autobús, no et dona bé la combinació amb els metges i tot. Veig que està molt bé, molt ben fet. Ara pegaré una altra mirada, però ho veig molt ben fet. Ja era hora que fessin alguna cosa, però no sé, jo crec que serà una mica just. Que... Igual faltaran places. L'alcalde de Tortosa, Jordi Jordán, ha destacat que este pàrquing resol un problema històric des de la construcció del centre hospitalari donarà una solució a l'actual Hospital Verge de la Cinta en aquests més de 400 places i que, per tant, també ens permetrà resoldre un problema eh, jo diria històric, no? des de que es va construir en el seu moment l'actual Hospital Verge de la Cinta i, per tant, eh, mentre este centre sanitari continua exercint com a tal, era molt important que poguéssim donar una resposta des del punt de vista de la mobilitat i, concretament, des de l'aparcament. L'aparcament és gratuït per a usuaris, acompanyants i treballadors de l'hospital. Les obres han durat quatre mesos i l'estructura estarà en funcionament un mínim de dos anys fins que no s'executi l'ampliació del centre i entri en funcionament l'aparcament soterrat del nou edifici. Després, des de la Generalitat i l'Ajuntament hauran de decidir si donen continuïtat a l'estructura d'aparcament. Fins a 180 vals de descompte s'han repartit a Forcai amb la campanya del Bo Comerç, una iniciativa finançada per la Conselleria d'Indústria i Comerç per incentivar el consum en els establiments locals i per a la qual Forcai rebia al voltant de 18.000 euros. Des del Consistori valoren positivament el funcionament d'aquesta iniciativa i la bona rebuda per part dels seus veïns. Forcaia ja ha finalitzat la seva campanya del Bon Comerç en una ajuda del voltant de 18.000 euros i una gran acollida per part dels veïns de 150 bons repartits. El municipi ha pogut aprofitar i repartir tots els diners. Jo crec que érem el poble de menys de 3.000 habitants de la província de Castelló que més quantia va rebre. En concret eren uns 18.400 euros, el que es va aconseguir a l'Ajuntament de Forcaia. Eh, uns 2.000 euros l'aportaven directament a l'Ajuntament de Forcai i això va ser un repartiment de bonos que es va decidir fer entre la gent de Forcai. Se podien apuntar a través d'unes bases que van ser regulades durant un temps determinat, durant una setmana, eh, tota la gent del poble que estigués empadronada, al final eren unes 400 eh, persones, també cal contar que hi ha molta gent, per exemple, en la residència que està empadronada, però que aquesta pues, bueno, gent pues, tampoc no, no va vindre, hi ha altra gent que no va vindre, eh, per pues, motius que, que foren, però al final se van repartir 180 bonos, que se va repartir eh, tot, una iniciativa a la que s'ha sumat aquest any el poble de Forcai i que ha sigut molt bé acollida per part dels veïns en aquest primer any. I és una bona notícia pues, perquè durant una setmana les tendes de Forcai pues, han rebut aquesta quantia, més de 20.000 euros per part de la gent de, del poble que, que en molts casos, pues, a lo millor aquests diners, eh, lògicament no se'ls se hagueren gastat, eh, a lo millor tots en les estendes de, de, de Forcai, pues, que per, perquè a vegades van a comprar a tres puestos, tal, en lo qual jo crec que bé, és una ajuda important per als comerços i esperem que aquestes ajudes, doncs, pues, la, aquestes noves conselleries les continuen traient perquè, sens dubte, dinamitzen i molt la vida local dels comerços, sobretot en aquestes zones rurals. En tots els bons repartits, les tendes del poble han notat la pujada d'afluència dels seus negocis gastronomia, productes de la reserva de la biosfera, cultura i territori. Són els ingredients de vetllades de la biosfera, una iniciativa que fusiona en quatre sopars, un per comarca, la marca Terres de l'Ebre. Emposta serà la primera parada el pròxim dijous, dia 9 de novembre, i que també arribarà posteriorment a Tortosa, Vinebre i Horta de Sant Joan. El castell de la ciutat de Tortosa ha estat l'escenari idílic per la presentació de la iniciativa Vetlla des de la Biosfera. Unes jornades que es realitzaran durant els 4 de dijous de novembre a les quatre comarques i on es fusionarà cultura, gastronomia i patrimoni ebrenc. Tot amb el fil conductor de la reserva de la Biosfera de les Terres de l'Ebre. Vivim en un territori únic envoltat de dos parts naturals, en una gastronomia, en uns productes de quilòmetre zero excepcionals. Això mos ho hem de creure i ho hem de fer creure també a la societat, tant a, a la de les Terres de l'Ebre com a la que ens visita, i en aquesta activitat eh, volem fer un impuls ja per a començar a treballar, com he dit, en d'altres activitats que aniran sortint. La cultura serà part important d'aquestes jornades. De fet, acompanyarà al final dels quatre sopars en diferents actuacions de grups del territori. Victoria Almoni, directora territorial de Cultura, ha destacat el poder del territori per treballar en xarxa. Som un territori que no som molta gent, però això ens permet treballar molt conjuntament si ens esforcem per fer-ho. I aquesta activitat és un clar exemple de com a través de diferents àmbits, se pot visualitzar que les Terres de l'Ebre són un, un espai en molta potencialitat i on cuidem molt el futur, cuidem el que estem fent, en cada moment i cuidem també les tradicions i el passat. El patrimoni natural i cultural, els productes de qualitat, proximitat i quilòmetre zero, així com el turisme, són els tres pilars que treballa la reserva de la biosfera. Tots tres es veuen representats i potenciats en aquestes vetllades de la biosfera. Estos tres pilars penso que els fiquem tots junts en aquestes experiències de, de en la, la, sopars de la biosfera, en experiències que fem, i les donem a tastar al públic. I quan diem tastar, és tastar des d'un punt de vista gastronòmic i també des d'un punt de vista cultural. I per tant, entenem que podem aconseguir que els tres grans pilars de la reserva se valoritzen en una sola activitat, que són estos sopars, que són sopars que són experiència. Els sopars començaran el dijous 9 de novembre en posta i després arribaran a Tortosa, Vinebre i Horta de Sant Joan. Més de 200 persones participaran aquest dissabte en la novena trobada de dimonis de Morella, un total de sis colles vingudes des del País Basc, Catalunya, Saragossa, Castelló i València, ompliran els carrers de Morella de foc i coets amb especial protagonisme de la segona edició del concurs d'enceses. ...tot preparat per a la trobada de dimonis. El grup de dimonis de Morella està últim en els detalls... ...d'esta trobada que reunirà aquest dissabte... ...més de 200 diables, diableses i dimonis... ...alguns dels quals ja han arribat. Enguany es compta amb la participació... ...dels socarrers de Campanar de València... ...dimonis de la Plana de Castelló, Fotem-li foc d'Alcanar... ...dimonis de la Ràpita, els diables d'Urbea de Saragossa... ...Santiago Codebrauc d'Irún... ...i la colla de Bilbao de Bermeo... A més, per descomptat dels anfitrions, els dimonis de Morella... Sí, sempre hi ha tres o quatre colles, que són les que més migues han fet sempre, i sempre estem fent, durant tot l'any, estem fent correfocs tots junts, i això pues, sí que pos pues, tornar-los a... que vinguin tots a modo de final de temporada i això. I sempre se busque pues, portar una, una colla nova, i la colla nova guanyes la de Socarrats de València. El programa d'activitats ocupa tot el dissabte. Tallers, passacarrers, concursos d'enceses i correfocs estan contemplats en un complet programa. Per al matí farem les activitats més per als xiquets, farem un, taller, un pintacares, farem un taller de, de pintures, deixarem, ficarem les capes als xiquets per a que puguen fer, provar-se en el món de, del foc, a veure si, si els agrada tirar alguna carretilleta d'estes infantils i tot això, i després, per als adults, estarà el taller de bocanars, per si algú se vol iniciar a tirar foc per la boca, doncs podran provar-se. Per la tarda ja farem el passacarrer de, del, dels tambors i, i bombos i, i, i i tot el, el rotllo este i quan arribarem al, a la plaça Colón allí farem el concurs d'enceses que serà el més llamatiu perquè totes les, les colles faran una encesa pa de lluïment, de a veure qui pot guanyar a veure qui picadillo entre les colles a veure qui, qui queda millor i després en acabar el concurs doncs ja farem el, el tradicional correfoc hasta de, de plaça Colón fins a Sant Miquel En acabar el correfoc tots ho junts i la festa continuarà amb la tribanta a l'espai firal en aquest moment també es farà el lliurament del Dimoni d'Or. El primer any aquesta distinció se li va otorgar a títol pòstum a un gran coeter, Adolfo Querol. Aquesta distinció també l'han obtingut per la seva col·laboració amb la Festa dels Dimonis, els abstemis, l'Ajuntament, a París i enguany el dissenyador i fotògraf Miguel Ángel Troncho. Aquest any si serà el primer any que en donem, donem dos, perquè l'any passat se li va donar a París el, el que sempre ens ha fet el dibuix, el dibuix del cartell i tot això, l'any passat no va poder estar a la trobar, i el teníem, el vam guardar i li vam dir, doncs pues ja te'l donarem quan podrem, i en guany mos ha confirmat que puja, per tant, en donarem el Premi 22 a París i el 23 li el donem a Miguel Ángel Troncho, que és el que mos ha fet els, les, les nou edicions dels cartells. Els dimonis de Morella tenen especial protagonisme en la festa de Sant Antoni, de la que en guanya més són majorals, però des de fa uns quants anys, al novembre, ens proposen esta atractiva trobada de dimonis i al llarg de l'any participen en diferents trobades al llarg i ample de la geografia espanyola. en esports, avui comencem parlant de bàsquet i ho fem del Club Bàsquet Benicarló. L'equip d'Adrià Alonso buscarà aquest diumenge a casa la seva sexta victòria consecutiva en Lliga. Els Benicarlandos volen mantenir aquest bon inici de temporada i continuar líders en solitari en la classificació. El club bàsquet Benicarló prepara el seu pròxim encontre davant del CB Salou d'aquest diumenge. Els d'Adrià Alonso buscaran la seva sexta victòria consecutiva d'aquest inici de temporada, un partit en el qual els caduferos lluitaran per mantenir la primera posició en solitari. L'equip Benicarlando ve d'aconseguir la quinta victòria, aquesta vegada com a visitant davant el Safir Fruits al Ginet per 73 a 88, un partit on els darrers minuts van ser claus, on l'equip Benicarlando va aconseguir gestionar els minuts finals i tancar una nova victòria. El club basquet Benicarlos manté líder en solitari del grup est de la Lep Lata amb 5 victòries i 0 derrotes. Aquest diumenge buscaran la seva sexta victòria consecutiva davant del Se semana la semana pasada ya vivimos un ambiente buenísimo a contra Hospitalet y esta semana, y tal y como el equipo está jugando, lo que están trabajando los chicos, eh, no podemos decir otra cosa que, que venir, apoyarnos. los pues ya lo sabéis, sois vuestro sexto hombre y juntos todo es más fácil, así que os esperamos a todos el, el domingo. Recuperar el camí de les victòries. Amb aquest propòsit encara l'envol l'Amposta en el partit contra el Martorell, equip de la zona baixa de la taula classificatòria. Recordem que les ampostines van patir dimecres la primera derrota de la temporada davant el Sant Vicenç B després de set victòries consecutives. L'envol Amposta vol tornar al camí de les victòries contra el Martorell després de patir la primera derrota en lliga a la pista del Sant Vicenç B, en la jornada intersemanal de Lliga Catalana que van disputar dimecres. Tot i l'ensopegada, les ampostines segueixen liderant la categoria amb un punt d'avantatge sobre la roca, segon classificat. Joan Curto, tècnic de l'amposta, para del partit. És important ara aixecar el cap i aquest pròxim dissabte a guanyar. Eh, no queda altra. Aquest dissabte que ve juguem a casa contra el Martorell, que és el penúltim classificat. I bé, bueno, com parlem totes les setmanes, no? és és un partit que a priori pareix que hagués de ser senzill o fàcil, però ja hem vist que no n'hi ha, no hi ha cap de fàcil perquè Sant Vicenç també estava a mitjà en taula i ja acabem de pinxar. I prendrem el partit seriosament i amb moltes ganes, moltes, moltes ganes de, de refer-nos d'esta derrota de els dos punts i, i tornar a encarrilar una bona ratxa. Després de jugar amb el Martorell, l'amposta visitarà el Vilamajor la propera setmana. I fins a si l'informatiu al dia territori Senia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del divendres 3 de novembre. Que tinguen una molt bona nit i que passen un bon cap de setmana.